de port molt típic valencià. Marieta, ja estic a l'escola número 6. Marieta, ja estic a l'escola número 7. Marieta, ja estic a l'escola número 8. Ai, que pixa de port, ai, que pixa, Marieta. Ja estic a l'escola número 9. Marieta, ja estic a l'escola número 10. Cosa al sèpia, 1, 2, 3. Mortus és inquietot. Qui, venga. No respira. Vivus és qui pataleja. Posem una maixina i fem una camereta, 2 cameretes, 3 cameretes, 4 cameretes, 5 cameretes, i ja s'han espantat. I sempre se li espanten. Una vegada hi havia una bruixa que tenia el nas afilat de bruixa. Sí, ella, a més, portava mocaor. Sí, perquè les bruixes valencianes, les nostres, les tradicionals, no porten sombreret, barret, capell, no, porten mocaor negre, com si fora les antigues dones. Lo carrilet de la cava fa uns quants anys que va plegar perquè els autos i les motos no deixaven guanyar el pa.